La rissaga o meteotsunami. Es coneix com a rissaga o meteotsunami un curiós fenomen que es produeix a la part occidental de la Mediterrània i que consisteix en oscil·lacions extraordinàries del nivell de la mar que poden arribar als 2 metres d'amplitud en períodes de 10 minuts. El primer indici és un descens brusc i sobtat del nivell de la mar, però en pocs minuts l'aigua retorna a port amb molta força i es porta per davant embarcacions i infraestructures portuàries. Es pensava que eren propiciades per algun fenomen paregut a les marees o per qüestions d'origen sísmic, a causa de terratrèmols submarins que generarien ones que s'amplificarien en arribar al port. Però avui en dia tenim clar que estan provocades per causes meteorològiques, per oscil·lacions brusques de la pressió atmosfèrica. També s'associen a la presència de vents del sud. A més, la forma i orientació del port també poden magnificar els seus efectes. Els forts vents de la troposfera, capa de l'atmosfera d'uns 10-15 quilòmetres que està en contacte amb la superfície terrestre, i l'aire càlid en la part baixa de l'atmosfera de procedència nord-africana passant per damunt de la Mediterrània, més fresca i humida, més densa i estable, són els principals responsables de les ones gravitatòries que acaben per produir una rissaga o meteotsunami. El període que va des d'abril fins al setembre és el més favorable perquè es forme este curiós i, a vegades, perillós fenomen.